Ara, així doncs, passem la paraula a l'Àlex Fara. Luis, mi, estàs perdonadíssim per això que deies del vídeo. A mi personalment m'ha agradat molt veure cares que fa molt de temps que no veiem. La veritat és que és molt agradable. Abans de res, vull agrair a l'oficina tècnica la feinada de conjuntar totes les imatges al so. Es veu, em consta que ha sigut una feinada. Bé, ara ens toca presentar-vos, compartir el que és els resultats del procés participatiu des de l'equip del programa Òmnia. Era un tema pendent des de feia molt de temps i ja passarem ara a explicar-vos doncs, això, el contingut de tota aquella feina que es va fer el 2019. Abans de res, faig 4 punts per a aquelles persones que no van poder participar en el procés participatiu o que s'han incorporat fa poc al programa. A veure, el procés participatiu en l'Òmnia es va començar, diguéssim, a cuinar en el 2018 quan ens adonàvem que el 2019 el programa feia 20 anys i que alguna cosa s'havia de fer. No? Aquí el que anaven recollint era doncs, tota aquella feina que s'havia fet durant aquests 20 anys, però va haver un moment en què ens vam adonar que no era un problema recollir una feina que ja d'alguna manera havíem viscut tots, sinó més aviat que havíem de construir un Òmnia nou i que s'havia construït entre tots, entre tota la família Òmnia, per dir-ho així ràpid. I possiblement la manera era fer un procés participatiu. Un procés participatiu que des de la Direcció General de Participació Ciutadana la veritat és que ens ho van posar molt fàcil. I durant a principi del 2019 es van anar preparant tota la documentació i a l'estiu del 2019 van ser les primeres sessions d'aquest procés participatiu. Es va fer la primera en concret a Manresa i després van seguir per tot el territori, Igualada, Lleida, Cornellà, Molins de Rei, el Prat del Llobregat, a Barcelona, evidentment, a la Pau, Sant Antoni, Verdum, a l'Hospitalet, a Sabadell, Terrassa, Badalona. Vull dir que d'alguna manera ens van patejar tot el territori intentant recollir aquella informació que ens venia de vosaltres, dels professionals i, evidentment, i de les professionals i de tota la ciutadania en general. Totes aquelles aportacions van ser més de 600. El recull de la informació de com es va produir tot aquest procés ens la va explicar l'Ismael Penya justament ara fa un any, la trobada que vam fer aquí a l'edifici de la Telefònica per celebrar els 20 anys del programa. I a partir d'allà doncs, es van plantejar doncs, redactar el document de contingut, el document d'aquestes més de 600 aportacions. Evidentment, mentrestant es va atropellar el tema del Covid, i dic atropellar perquè va ser així, o sigui, diu que aquest virus ens ha rellançat a tots cap al futur i unes coses sí, altres no. La veritat és que en depèn de quines coses ens les ha endarrerit i a nosaltres es va endarrerir això, recollir tota aquestes aportacions vostres en aquest document final. Sí, com sigui, ja està, ja s'ha fet, ja totes les idees força s'han concentrat en quatre eixos i aquests quatre eixos de contingut us ho explicarem a l'equip Òmnia, que s'aniran connectant d'un en un. Llavors, el primer eix l'explicarà el Víctor Álvarez, el cap del Servei d'Acció Comunitària i Inclusió Social, i el primer eix explica les línies de treball. Això ho farà el Víctor tot seguit. Després, el segon eix és els rols dels diferents sectors. El programa té diferents sectors, ja ho sabeu, des de l'administració passant per dinamitzadores dels punts, les entitats, tot el món Òmnia. I aquest eix 2, els rols dels diferents sectors, ens l'explicarà la Maria José Panella, que és la cap de secció d'avaluació i coordinació de plans. El tercer eix
és el de metodologia en la intervenció comunitària i treball en xarxa. La Laura Marino farà tot el recull d'aquest eix. La Laura, sabeu que és una de les tècniques referents del programa aquí a la DGAC. I a l'eix 4 ens explicarà la Ilka Xosheva, que també és tècnica referent del territori aquí a la DGAC del programa. I ella ens explicarà a l'eix 4, que és les tecnologies com a eina de transformació social. Ara veureu que hi ha pràcticament la totalitat de les idees força que es van recollir en totes les sessions del procés participatiu.